Hola, bon dia. Benvinguts i benvingudes al segon capítol del tema La Segona Guerra Mundial. Avui dedicarem el vídeo al període de la guerra en què semblava que Hitler i Mussolini anaven a guanyar la guerra i l'hem titulat Europa sota el domini nazi i comprèn fonamentalment els primers anys de la guerra de 1939 fins més o menys 1942-1943. Doncs, si us sembla, anem a començar. Bé, aquest mapa ens mostra fonamentalment quin havia estat l'expansionisme alemany fins que comença la Segona Guerra Mundial. Fixeu-vos a la part occidental com Alemanya l'any 35 havia ocupat la regió del Sarre, que estava sota administració francesa des del Tractat de Versalles, com havia remilitaritzat la regió de Renània, com havia ocupat Àustria el 1938, el conegut com Anschluss, com també havia ocupat la regió txeca dels Sudets i després tota la part txeca de la República de Txecoslovàquia, també la zona al nord de la Prússia Oriental, a Lituània, de Klaipeda o Memel, i per tant havia mostrat les seves ganes de continuar expandint-se, de tenir una actitud agressiva amb els seus veïns. Va quedar-se aquí? Ja sabeu que no. Anem a Polònia, que és l'origen i el punt inicial de la Segona Guerra Mundial. Com sabeu, el Tractat de Versalles de 1919 havia creat el nou estat de Polònia i li havia concedit l'anomenat Corredor Polonès, és a dir, una franja de territori que des de Polònia anava fins al Mar Bàltic, amb la intenció de donar-li a Polònia una sortida al mar. En aquesta estreta zona, estava la ciutat de Danzig, que s'havia creat amb l'estatus de ciutat lliure. Era una mena de ciutat-estat, semiautònoma o gairebé autònoma, tutelada per la Societat de Nacions i sota la protecció de Polònia. El territori aquest del corredor polonès i la ciutat de Danzig, de fet, com veieu aquí en el mapa, partien en dos el territori alemany i deixaven la zona de la Prússia Oriental, el que veieu aquí en el mapa, desconnectada o sense comunicació directa amb el reste d'Alemanya. Bé, doncs, entre 1938 i 1939, Hitler va exigir a Polònia la devolució de Danzig, de la ciutat de Danzig, que considerava que formava part del territori alemany, i també la construcció d'una línia de ferrocarril i una carretera que pogués unir les dues parts del país. Com us podeu imaginar, Polònia es va negar a aquesta petició perquè considerava que contravenia els acords del Tractat de Versalles i la seva sobirania nacional. Aquesta petició o amenaça alemana de poder entrar en territori polonès per Danzig es va fer palesa l'1 de setembre de 1939, quan l'exèrcit alemany, la Wehrmacht, va creuar la frontera i va iniciar una rapidíssima conquesta amb aquest format de la Blitzkrieg, la guerra llampec, de tota la part occidental del país, incloent les ciutats de Cracòvia i la capital, Varsovia. Al mateix temps, l'exèrcit roig de la Unió Soviètica també atacava Polònia per la part oriental i acabava l'ocupació de tot el territori. Aquest doble atac o doble ocupació es refereix a aquell pacte Ribbentrop-Molotov que havíem vist en el primer vídeo, en el qual Alemanya i la Unió Soviètica, contra tot pronòstic, havien fet un pacte de no agressió que incluïa un acord secret o ocult que implicava el repartiment de Polònia.
Bé, ara sí, per fi, França i el Regne Unit, els anomenats aliats, no permeten ja aquesta nova agressió de Hitler i declaren la guerra a Alemanya. També és cert que en aquest front occidental no hi ha ofensives importants durant mesos, però en tot cas, aquesta invasió alemana de Polònia i la immediata declaració de guerra del Regne Unit i de França a Alemanya es considera l'inici de la Segona Guerra Mundial. Al mateix temps, entre el setembre del 1939 i els primers mesos del 40 fins al mes de juny, la Unió Soviètica va aprofitar per expandir-se per tot l'est d'Europa, ocupant, com ja hem vist, Polònia, però també van atacar les repúbliques bàltiques, Finlàndia i Romania. Bé, estem ja a 1940, a la primavera. A inicis de l'any 40, els aliats, és a dir, França i el Regne Unit, fonamentalment, van intentar bloquejar Alemanya per via marítima, pel Mar del Nord. Certament, la indústria alemana depenia, en bona proporció, del subministrament de ferro que venia de Suècia. Era un element, una matèria primera, imprescindible per la seva potent indústria de guerra. Així que per evitar aquest bloqueig i saltar-se'l d'alguna manera, Alemanya decideix, justament a l'abril de 1940, l'ocupació de Dinamarca i Noruega. Per tant, la guerra mundial clarament no es limitava al front oriental, a Polònia, sinó que ara s'expandia també per la península escandinava. Poc després, aquell somni francès de ser invulnerable, d'estar preparats per aturar les defenses, amb les seves defenses de frontera, l'avenç nazi, es veuen esvaïdes quan al maig de 1940 a Alemanya, també amb aquesta tàctica de la Blitzkrieg, de la guerra ràpida, ocupa amb molt poc esforç tot el Benelux, és a dir, Holanda, Bèlgica i Luxemburg, i comença a penetrar tant des de Bèlgica com per la frontera francesa, al territori francès. Ràpidament, la Wehrmacht ocupa el nord de França, arracona les tropes franceses i les tropes britàniques que havien arribat a França per donar suport als seus aliats a Dunkerque, aquí a la costa del Canal de la Mànega, que van haver d'evacuar-se ràpidament pels mitjans que van poder, i en poques setmanes França és derrotada. És a dir, aquella resistència que havia pogut oferir França a la Primera Guerra Mundial, recordeu la guerra de trinxeres, aquesta vegada no li funciona, i els alemanys en poques setmanes arriben a París. La major part de la França del nord, del centre i de la part més occidental, de la part atlàntica, és ocupada amb una certa facilitat pels alemanys, que aprofiten de pas per incorporar de nou Alsàcia i Lorena, aquestes regions que han estat forces vegades en disputa entre França i Alemanya, a la part més oriental de França, al Reich. A la zona que aquí veieu en el mapa com a zona lliure, aquest lliure l'haurien de posar entre cometes, perquè s'hi va establir un règim col·laboracionista amb els nazis. Una França lliure, però que de fet estava controlada des de Berlín. Aquest nou estat francès, a la part del sud i mediterrani, es va ser conegut com el règim de Vichy, ja que la capital estava a la ciutat de Vichy, liderada pel mariscal Pétain, antic heroi de la Primera Guerra Mundial. El proper pas pels nazis, pels alemanys, era el Regne Unit. Van planificar una operació anomenada Lleó Marí amb la intenció d'ocupar les Illes Britàniques, que va començar amb l'anomenada Batalla d'Anglaterra. Aquesta Batalla d'Anglaterra va tenir el seu punt fort entre l'estiu i la tardor de 1940 i consistia fonamentalment en una primera fase,
en què l'aviació alemana, la Luftwaffe, ataqués intensament el Regne Unit amb una tàctica massiva de bombardejos sobre les principals ciutats de tot Anglaterra, Escòcia i Gales. Fonamentalment és conegut el càstig que va patir la ciutat de Londres. El Regne Unit va resistir. La RAF, és a dir, la Royal Air Force, l'aviació britànica, va fer un immens esforç per plantar cara a l'aviació alemana, per aturar els atacs a l'aire, en batalles aèries realment monumentals, i va aconseguir fer-se amb el control de l'espai aeri. És a dir, que l'aviació britànica va aconseguir aturar en bona mesura aquest intent alemany de desgastar i de destruir les ciutats angleses. El primer ministre britànic, Winston Churchill, va convèncer i animar els britànics per resistir els atacs, per organitzar-se, per no defallir, i malgrat els anys de bombardejos, amb tot el que això suposava, es van aconseguir aguantar. Va tenir també un gran paper la invenció i el desenvolupament del radar, un mecanisme que podia detectar mitjançant ondes electromagnètiques l'arribada dels avions alemanys a distància i, per tant, permetre la reacció britànica, l'enlairament a temps dels caces britànics per enfrontar-se a l'aviació alemana abans que arribessin a territori britànic. Comença aleshores la batalla de l'Atlàntic. Si no es podia derrotar el Regne Unit ocupant el seu territori, es podia com a mínim intentar ofegar-lo econòmicament. És per això que Alemanya va idear tota una batalla marina, més aviat submarina, amb els famosos U-Boote alemanys, que van ser el malson dels vaixells britànics o d'altres països que intentaven comerciar, exportar i importar matèries primeres, armes, aliments amb el Regne Unit. Aquest intent va tenir un pes important. Molts vaixells britànics i d'altres nacionalitats van patir els atacs d'aquests submarins que estaven presents a tot l'Atlàntic, fins i tot a l'Atlàntic Sud, amb aquesta idea de desgastar a poc a poc la potent marina britànica. Mentrestant, la guerra també ocupava altres fronts. Per exemple, recordem que Itàlia també formava part d'aquesta guerra. El juny del 1940, Itàlia aprofita la situació per declarar la guerra a França i va ocupar les regions frontereres de la Provença i Savoia i també l'illa de Còrsega. L'abril de 1941, l'exèrcit alemany inicia la conquesta de Iugoslàvia i Grècia i va arribar fins a l'illa de Creta. També cal recordar que hi ha altres països eren col·laboradors dels nazis. Romania, Hongria i Bulgària eren estats amb unes dictadures de règim feixista que van entrar a la guerra al bàndol de l'Eix, enviant tropes, per exemple, al front rus, com veurem d'aquí uns minuts en aquest mateix vídeo. Per què els nazis van arribar fins a Grècia? Per què es van embarcar en els Balcans? De fet, no era la intenció de Hitler. El que passa és que Itàlia havia començat campanyes militars justament des d'Albània cap a Grècia i havien fracassat. Els italians no van aconseguir de controlar tots aquests territoris que volien controlar en els Balcans i això va, en certa manera, obligar els alemanys a intervenir-hi per evitar una derrota italiana. A més, els italians també foren derrotats pels britànics a Egipte, a Àfrica, i això també, d'alguna manera, va obligar els alemanys a enviar tropes a Àfrica, al nord d'Àfrica, per ajudar amb els seus aliats italians
i per tant evitar tenir l'enemic a les portes d'Itàlia. Va ser el famós Afrika Korps, una gran contingent militar enviat al nord d'Àfrica, a Líbia en concret, entre el gener i el febrer de 1941, sota el comandament del legendari mariscal Rommel, Erwin Rommel, més conegut com la guineu del desert, degut a la seva gran experiència i a les seves tàctiques. Recordeu el pacte Ribbentrop-Molotov que havíem parlat, aquell pacte totalment imprevist i gairebé inimaginable entre dos grans enemics, el nazi Hitler i el comunista Stalin. Doncs no era complicat veure que això no acabaria gaire bé. Efectivament, Hitler tenia ideat la invasió de l'URSS, l'operació Barbarossa. Comença el juny de 1941, quan la Wehrmacht, sense previ avís, llença una massiva campanya militar contra la Unió Soviètica en tres grans direccions. Cap al nord, en direcció a Leningrad, la capital bàltica de Rússia, l'actual Sant Petersburg, cap al centre, en direcció a la capital, Moscou, i cap al sud, cap a la regió del Caucas i la zona petrolífera que tenia la URSS al sud del país. Aquí hi ha realment batalles i escenes legendàries. Cal destacar el terrible setge de Leningrad. La ciutat de Leningrad, la segona més gran del país, va ser assetjada i envoltada pràcticament tota per l'exèrcit alemany, que mai van poder arribar a ocupar la ciutat, però aquest setge va implicar una fam, una manca d'aliments pels habitants de la ciutat, que va tenir com a conseqüència tràgica la mort en condicions realment terribles de gairebé 1,5 milió de russos, d'habitants. Bé, estem a finals del 1941, estem a principis de 1942 i arribem al moment de màxima expansió de les potències de l'eix. Si us fixeu en aquest mapa, tenim sota control directe o indirecte de l'eix, des de Noruega fins a França, des del nord d'Àfrica fins a la frontera russa, per tant, pràcticament tot el continent europeu, tota la part continental, exceptuant Suïssa, Suècia, Espanya i Portugal, ocupada, controlada pels nazis i pels italians, com veieu en aquest mapa. Per tant, semblava que Europa estava realment sota domini nazi. Encara així, la guerra no s'ha acabat. No s'ha acabat en el sentit de que encara tenim nous episodis, tenim nous escenaris. El 7 de desembre de 1941, la Marina Imperial Japonesa, amb 6 portaavions i més de 350 avions, llença un atac sorpresa sobre una de les principals bases navals nord-americanes a les illes Hawaii, Pearl Harbor. Es van produir, més o menys, unes 2.400 baixes nord-americanes i això suposa l'entrada dels Estats Units a la guerra. El que passa és que els Estats Units no entren en la guerra només contra el Japó, sinó que també entren en guerra contra els seus aliats, és a dir, amb Alemanya i amb Àsia. Per tant, aquí realment entrem en una dimensió realment mundial de la guerra, estenent-la a Àsia i al Pacífic. El Japó va portar en aquests primers anys una clara iniciativa. A part dels territoris que ja controlava a la península de Corea i en el nord de la Xina, veieu que s'ha expandit per la costa xinesa, per la colònia francesa d'Indochina, per el que avui dia és Birmània, Indonèsia, les Filipines, fins a arribar pràcticament molt, molt a prop de l'illa d'Austràlia
i també per la major part d'arxipèlags del Pacífic, com veiem aquí, les illes de Guam, Marianas, Midway, Carolines, les Marshall, etc. Ja per acabar aquest vídeo hem de parlar una miqueta de com es vivia, com vivia la població dels països ocupats aquest domini nazi. Podríem primer de tot parlar de que els territoris no tots eren iguals. Va haver regions que es van incorporar al Reich, és a dir, que van passar a ser Alemanya. Per exemple, les regions d'Alsàcia i Lorena a França. Altres, que eren estats semi-independents, amb un govern propi, però controlat pels alemanys, per exemple, Eslovàquia. I altres, que eren directament territoris ocupats, com per exemple, doncs, Holanda, Bèlgica, o la part de França del nord o de l'oest, és a dir, la part de la França no lliure, sense traient aquí el règim de Vichy, que seria un estat satèl·lit. Quina actitud tenia la població? Doncs, evidentment, una immensa major part de la població, la seva actitud era sobreviure, intentar continuar amb les seves vides, tenint en compte la dificultat que suposava a viure en un territori ocupat. Hi havia una part que eren col·laboracionistes, és a dir, que van tenir una actitud de col·laboració amb els ocupants nazis i altres de resistència, d'oposar-s'hi clandestinament o de forma més o menys encoberta. Tots aquests territoris van ser molt explotats econòmicament pels nazis, important massivament mà d'obra, és a dir, obligant a homes i dones a deixar les seves llars i anar a Alemanya a treballar, perquè els feia falta mà d'obra barata, si possible molt barata, per ocupar els llocs dels homes alemanys que estaven al front, i també apropiant-se de matèries primeres, recursos econòmics, tresors culturals, en fi, una mica de tot. Evidentment es va patir la repressió ferotge dels nazis i un fort control sobre la població, amb detencions, deportacions, assassinats i persecució dels col·lectius que ja veurem que van ser especialment perseguits pels nazis, com els jueus, els homosexuals, els comunistes i altres col·lectius. Bé, amb això hem fet un repàs ràpid, una mica llarg, però molt per sobre, del que va ser la Guerra Mundial en aquests primers anys. Espero que us sigui útil i ho deixem aquí fins al proper vídeo. Adeu!